però també per al que no són tan xiquets com nosaltres. Per fi ha arribat aquest dia, la nit màgica de Reis. Aquesta nit que esperem amb moltíssima il·lusió, amb moltíssima emoció i amb moltíssimes ganes. Il·lusió i emoció com la que tenen tots els xiquets i les xiquetes d'ací de Torrent, on estem per gaudir d'aquesta meravellosa cavalcada de Reis que ha preparat aquest any l'Ajuntament. Prop de 13 comparses seran la comitiva dels Reis de Melchor, de Gaspar i de Baltasar, fins a arribar ací a l'escenari una miqueta més avant, en l'ermita, ací al costadet de l'Ajuntament de Torrent, en el carrer Ramon i Cajal. Aquest any, la cavalcada de Reis de Torrent porta el lema que venen els Reis, però per on venen? Pregunta a la iaia. I és que els iaios, després dels Reis, de ses majestats Melchor, Gaspar i Baltasar, són les persones més màgiques i més meravelloses de la nostra família, del nostre dia a dia. Nosaltres anem a gaudir amb totes les imatges en directe des d'ací, des de Torrent, d'una cavalcada que ja ha començat amb la colla de dolçainers d'ací de Torrent. També faran la seva aparició moltíssimes falles, moltíssimes comparses, moltíssims grups de ball que han posat totes les seues ganes i tota la seva il·lusió i emoció per aquesta vesprada. Però si tu eres dels que no tens aquesta paciència d'estar esperant per gaudir de tota la cavalcada i ja estàs en l'escenari per esperar a Melchor, Gaspar i Baltasar, pues no te preocupes, perquè també podràs gaudir de diferents espectacles, com són els membres del Circus Caos, que a hores d'ara ja estan quasi arribant a l'escenari de l'Ajuntament de Torrent, ací en el carrer Ramon i Cajal, on està l'ermita, al costat de l'ermita. També l'escola coral d'ací de Torrent farà les delícies de totes les persones que estan a hores d'ara esperant ja en el carrer. Ui, fa fred, fa una miqueta de fred, pareixia que no, mentre el sol estava a fora, però ara que ja se n'ha anat el sol, no passa res, una bufandeta, una abriguete ben posat i podrem passar tota la vesprada de Reisos. Anem a veure les primeres imatges de la cavalcada de Torrent amb les falleres majors, amb la regina, en passen per ací totes les persones, falleres majors de Torrent, Alicia Pallardó i Sandra Peris, també les seues corts d'honor formaran part d'aquesta comitiva, la reina de l'encontre de la Setmana Santa de Torrent, Maria Silla, i les seues cambreres. Mireu ahir les xiquetes que han preparat durant molts de mesos aquesta cavalcada de Torrent. Ja com hem dit, seran prop de 13 comparses. Avui posarem punt i final al Nadal de Torrent. Un Nadal que ha estat intensíssim, així, en la població de Torrent. No sé si vosaltres heu gaudit de l'exposició Playmobil, si no, teniu fins al 12 de gener per passar per l'antic mercat d'ací de Torrent per gaudir d'una magnífica exposició, més de 5.000 peces de Playmobil. Ja són prop de 20.000 persones les que han passat per l'antic mercat per gaudir d'una magnífica exposició. La carpa de Nadal, que dia tras dia ha omplit els xiquets de tallers infantils, la visita dels personatges de Star Wars, que va ser una vesprada meravellosa. I com no, si n'hi ha una activitat, si n'hi ha un dia a banda de la vesprada d'avui, que serà recordada en els Nadals 2019 en Torrent, serà les campanades infantils. El 31 de desembre, prop de les 12 del migdia, més de 8.000 persones s'acolpaven en la plaça Unió Musical d'ací de Torrent per gaudir d'aquestes campanades, 12 campanades infantils, però de les que van gaudir majors, infantils, xiquets, tots van passar una estona meravellosa per rebre el nou any. Moltíssimes activitats en aquest Nadal en Torrent que avui posem punt i final amb aquesta meravellosa cavalcada. Ja ho vam dir,
baix el lema que venen els reis, però on venen? Pregunta a la iaia. Jo crec que serà una pregunta que podem, que tindrem resposta en aquesta vesprada de Reis. Una cavalcada en la que, atenció, tindrem més d'un milió de caramels, o sigui que ningú se pot quedar sense caramels. 5.000 pilotes, més de 5.000 peluchos, i tot això podreu recollir-lo en aquestes mesuretes que en tota la cavalcada s'estan repartint a tots els xiquets i xiquetes d'ací de Torrent. Una iniciativa des de fa ja 4 anys per a que ningú se'n vagi a casa sense emportar-se ben ordenats els seus caramels, prop d'un milió, eh? A més d'espectacles, totes les falles que han participat, associacions d'ací de Torrent que han volgut formar part d'aquesta comitiva reial. Uns Reis Max, Melchor, Gaspar i Baltasar, que ja estan ací, des de les 4 de la vesprada que arribàvem ací a la ciutat de Torrent. I és que abans de passar per aquesta comitiva, abans de fer la seva tradicional cavalcada de Reis, han fet unes visites molt, molt especials. Melchor, Gaspar i Baltasar han visitat a totes les persones que estan en el Club de Minusvàlids de Torrent. També han passat per l'asilo Santa Elena. Han fet una parada per la residència La Marsadella per donar regals a totes les persones que estan allà. I també han fet una parada en la parròquia Montesió. I per fi s'han preparat i s'han engalanat per començar la seva cavalgada. Ara mateix estem veient imatges ja en directe d'aquest inici de cavalcada. Recordeu que Jesús Ros, l'alcalde d'ací de Torrent, donarà la clau de la ciutat al final de la cavalcada a ses majestats, amb el Xor, Gaspar i Baltasar, per a què? Pues per supost, per a que puguen entrar a totes les vostres cases, per a que tinguen les seues portes obertes. Ahí estem veient les caretes d'il·lusió de tots els xiquets que estan allà a l'espera de gaudir d'aquesta meravellosa cavalcada de Torrent que ja ha començat. Thank you.
Continuem en directe des de la cavalcada de Reis de Torrents. Es Majestat, ja es preparen, ja estan superpreparats per portar a totes les cases d'ací de Torrent els regals, les peticions de tots els xiquets i les xiquetes i dels que no són tan xiquets ni tan xiquetes. Estem en una cavalcada, sí que és veritat que és un dia d'alegria, d'il·lusió, d'emoció, però n'hi ha algunes coses que tenim que tindre en compte per gaudir d'una cavalcada de principi a fi. Totes n'hi ha moltíssimes persones amb la nostra seguretat, no? Vetlant per la nostra seguretat, tota la protecció civil, policia nacional i local d'ací, de l'Ajuntament de Torrent. Però és important que les persones que estan acompanyant a tots els xiquets i les xiquetes tinguin algunes coses en compte, com per exemple no deixar que els xiquets sobrepassen, no? Aquestes mesures de seguretat. És més important la nostra vida que un caramel, això de segur. Si de repente algun xiquet es perguera o perguera tenen de vista el nostre fill, el nostre net, és important avisar a la persona de seguretat, a l'oficial més proper de policia local, de protecció civil, mantindre sobretot la calma perquè de segur més tard o més prompte les persones de seguretat d'aquesta cavalgada van a trobar el nostre xiquet. L'Ajuntament de Torrent sí que és veritat que ha posat totes les mesures de seguretat possibles per a que no passi res amb totes aquestes valles de seguretat que ningú pot traspassar, això sí, per a gaudir d'una cavalcada meravellosa. Ahí estan tots els xiquets que estan ja esperant tots aquests espectacles, prop de 13 comparses, els missatgers en bicicleta i en aquests patins, els companys de Cucurucu i les clavàries de la Immaculada, que porten aquest elefant meravellós que ja ha començat el seu recorregut per l'avinguda Albedat de Torrent. També els xics de Atem Cangú faran avui les delícies de totes les persones que estan esperant els Reis. L'equip de Sara Baisauli, amb el seu equip de ball, també passaran per els carrers de Torrent perquè poden gaudir d'aquest meravellós espectacle que porten els xics d'Aixó, acrobàcies, màgia, baix, música... Però tenim nosaltres ací un directe molt especial. A veure, passa per ací... Bueno, això és així, no? Bona vesprada, te van a donar un micro, val, per a tu? Hola, com estàs? Com et diuen? Bien. Com et diuen? Ainhoa. Ainhoa, oi, Ainhoa, he vist que t'has posat superguapa per a vindre a esperar els Reis, no? Sí. Oi, estàs nerviosa? Sí. Estàs nerviosa perquè és una nit, és una vesprada molt especial, veritat? Oye, ¿qué le has demanat als Reis? ¿Has fet la carta? Sí, has fet la carta. ¿Y qué le has demanat? ¿Quants anys tens? 9. No. ¿Y qué le has demanat als Reis? Contam. Pues dos cosas para cuidar a un Belis. Ah, molt bé, molt bé. I en les vostres cartes només demaneu per a vosaltres o també demaneu per als iaios, per als pares? Padre me ha pedido una cosa para mí, para pintar. Ah, o sea que además de pedir tú cosas, pues también sabes que los papás piden cosas para ti. Sí. Oye, ¿y qué es lo que más te gusta de la cabalgata? Cuéntame. Pues que reparten regalos. Ah, reparten regalos. Bueno, tenim un milió de caramels, un millón de caramelos que van a repartir en la cabalgata. 5.000 pelotas, 5.000 peluches. Es seguro que algo te va a tocar, ¿no? Entre todo eso. Oye, ¿cómo te preparas para la cabalgata? Cuéntame. Pues traes, para recoger las cosas, traes una bolsa. ¿Cómo alcanzáis a llevaros todo? Pues mi Ah, claro. Bueno, l'Ajuntament de Torrent també ha repartit unes mesuretes, un any més, aquests cucurutxos, saps? Per a que porteu ahí tots els caramels, els xoquets, les pelotes que van a repartir. Mira com estan ja
això arribarà, perquè tu, clar, estàs així cap al final, veritat, de la cavalcada, però això que estem veient ara en imatges, en directe, d'ací de Torrent, de l'Avinguda Albedat, arribarà. Mira, mira com volen els caramels, ese milió de caramels, i com totes les persones estan ja en aquestes mesuretes, en els cucurutxos, que ara quan arriben així, a Ramon i Cajal, a tu també t'han de donar una mesureta per a que puguis recollir els caramels, val? Oye, què les vas a deixar als Reis aquesta nit? Què les deixes? Pues un poco de turrón o algo. Un poquito de todo, ¿no? Lo típico, leche, galletas, agua para los camellos, ¿verdad? Sí. Bueno, pues tienes que estar molt atenta perquè Jesús Ros li donarà la clau de la ciutat als Reis, o sea, Melchor, Gaspar i Baltasar, per a que puguen entrar en totes les cases, ¿val? I al llit pronte, ¿veritat? Molt bé, moltíssimes gràcies. A esperar als Reis. És meravellós, no? La careta d'il·lusió, esos ullets com brillen, no? A l'espera. Mira les xiques com estan ja baix esa pluja de caramels, un milió de caramels en aquesta cavalcada de Torrent, meravellosa, 13 comparses, has començat fa uns minuts des de la plaça de la Llibertat, baixarà per tota l'Avinguda Albedat per tornar així al cantonet a Ramon i Cajal per l'Ajuntament de Torrent, i així les persones que estan baix l'escenari on els Reis Melchor, Gaspar i Baltasar rebran la visita de tots els xiques i xiquetes de Torrent, ara mateixa estan gaudint de l'espectacle del Circus Caos. També l'Escola Coral farà les delícies, l'Escola Coral de Torrent farà les delícies, i totes les persones que han volgut esperar als Reis ací baix de l'escenari en Ramon i Cajal. Nosaltres continuem gaudint d'aquestes imatges en directe de la cavalcada de Reis d'ací de Torrent.
Bueno, tenim una altra visita super especial, la de Carmen i Miguel Ángel, que estan així en primera fila per esperar als Reis, veritat? Per esperar a Melchor. Bueno, com es diuen els Reis? Saps els noms? Sí. A veure, com es diuen? Com se llaman los Reyes? Gaxel. Melchor? Melchor. Gas. Ja. Gaspar, i què més? I Baltasar. Ja. Baltasar. ¿Y le habéis pedido muchas cosas a los Reyes? No. ¿No? ¿Solo cuántas? Una. Una. ¿Y qué le has pedido? Me he pedido Porsche. ¿Y un coche? Porsche. ¿De la Patrulla Canina? No. ¿De Peppa Pig? No. ¿A ti qué dibujos te gustan? A Porsche. ¿Y a ti qué dibujos te gustan? Coche. ¿Los coches te gustan? ¿Y quién te gusta? ¿Peppa Pig, la Patrulla Canina? ¿Qué dibujos? Es que claro, están veient ahí en la tele les imatges en directe de la cabalgata i estan impressionats. Heu vist? Per ahí arribaran també els Reis, o arribaran Melchor, Gaspar i Baltasar. ¿Teniu ganes? ¿Esteu nerviosos? Sí. És que clar, si és que tenen 2 anyets, si és que ells estan impressionats, veritat que sí, cariño? Tenen any. ¿Cuántos años tiene? 3, claro. Tiene 3 años y está impresionante. Vale, pues chicos, digueu, adeu, adeu. Que teniu que anar a esperar als Reis, ¿veritat? Vale, pues venga, moltes gràcies, Carmen, ¿eh? Y Miguel Ángel. Ahí está esa il·lusió dels més menuts que estan esperant així en primeríssima fila per tal de gaudir de la presència de Melchor, Gaspar i Baltasar. Nosaltres ens quedem així en directe amb aquestes imatges de tots aquests xiquets. Mira totes les mesuretes o les borsetes tradicionals de tota la vida per tal d'arreplegar la quantitat màxima de caramels. Però no se preocupeu, que tenim fins 1 milió de caramels en tota la cabalgata d'ací de Torrent, així que de segur que ningú se'n va avui a casa sense emportar-se almenys un caramel. Anem a gaudir, mireu, d'aixes imatges del Circus Caos en l'escenari d'ací de l'ermita de Torrent en el Ramon i Cajal. Thank you.
Continuem en directe i tenim les imatges de la protagonista, junta amb els Ses Majestats, amb Melchor, Gaspar i Baltasar, a la nostra iaia. I és que el lema d'aquest any de la cavalcada de Reis de Torrent és «Per on venen els Reis?», «Que venen els Reis?», pregunta-li a la iaia. I és que els iaios són els més savis de la nostra família. I aquesta serà la pregunta que li farem a la nostra iaia. «Per on venen els Reis?», que és el lema d'aquest any de la cavalcada de Torrent, que continua ja camí d'ací de l'escenari, on ja n'hi ha moltíssims xiquets i xiquetes a l'espera de que arriben Melchor, Gaspar i Baltasar. Però per la vinguda al Degat n'hi ha prop de 13 comparses que continuem ahí veient. Mira, mira, ja tenim el primer, ja tenim ahí a Melchor, ja preparadíssim. Melchor ja ha arribat a l'avinguda Albedat, ja està fent la seua... Ui, mare meua, que se l'ha caigut la corona. Crec que és la primera vegada que veig això, que se l'ha caigut la corona de rei a Melchor. És normal, eh? són els nervis, que ara tenen moltíssima feina en aquesta nit de Reis, i clar, pues no poden posar-se tot bé i com quadra. Però ahí està el rei Melchor ja en el seu camí, amb la seva comitiva, ací a l'escenari per a rebre a tots els xiquets i les xiquetes de Torrent. Les clavaris d'Immaculada, els xics de Cangú, el ballet de Sara Baisauli, també l'associació Rosiera i Andalusa d'ací de Torrent, acrobàtics i les clavàries del Consell, els xics de la companyia Air Show, també la colla de dolçainers de Rosetxat, la muixaranga La Torre, i sobretot, clar que sí, la iaia en companyia d'unes personetes superespecials, els xics i les xiquetes d'Adisto. També tenim la cor d'honor i falleres matrimonials Chors d'ací de Torrent, la regina de la Setmana Santa, que en forma part d'aquesta meravellosa comitiva. Ahí tenim a Melchor, ja aquest primer rei, fent el saludet a tots els xiquets que estan ja superil·lusionats en aquesta careta d'emoció. Ahí tenim al seu emissari, al seu patxi, com sempre fidel, per ajudar en aquesta tasca meravellosa. I com no, han vingut en camello, com no pot ser d'una altra forma, perquè com van els reis de casa en casa, arreu, tot el món, pues en camello, clar que sí. Així en Torrent els tenim, els originals, els Reis Mags originals, en aquesta comitiva meravellosa prèvia a l'arribada dels Reis a l'escenari. Recordeu que només arribar els Reis Mags a l'escenari d'ací de Torrent, de Ramon i Cajal, on està l'ermita, Jesús Ros, alcalde de Torrent, farà entrega com any rere any de la clau que obri les portes de totes les cases de la ciutat de Torrent, perquè els Reis Mags no tinguin absolutament ningú problema en arribar a cap casa d'ací de Torrent per deixar aquestes peticions que han demanat en les seues cartes tots els xiquets. Anem a continuar gaudint d'aquestes imatges meravelloses de totes les comparses que estan fet acte de presència en aquesta cavalcada 2020 de Torrent.
Continuem en directe gaudint de les imatges d'aquesta cavalcada de Reis de Torrent 2020. Ja tenim ahir aquestes primeres imatges de Melchor i ací amb mi, en el set d'ací de Torrent, proper de l'escenari on els xiquets podran gaudir de la presència de Melchor, Gaspar i Baltasar, tenim el regidor de festes d'ací de Torrent, de Pasqual Martínez. Pasqual, benvingut, què tal? Hola, bona vesprada, Bea, què tal? Suposa que molt emocionat, no, avui? Molt emocionat, encantat, sobretot, orgullós del meu poble, orgullós de com viu esta festa que està dirigida als més menuts, i la veritat és que tot l'esforç que hem fet pues, val la pena. Mirant-li les caretes als xiquets, i ara venia del cap de la cavalcada i bueno, ja estan gaudint els espectadors d'esta meravellosa cavalcada que hem fet. En una cavalcada sobretot molt participativa, hi ha molta gent de Torrent, moltes associacions, molts col·lectius que estan implicats i la veritat és que molt content. Hem dit al principi de la retransmissió que d'alguna forma, no, posem avui, serà demà, no, ja el final oficial, no, del Nadal, però que quasi jo crec que és més especial, no, el dia, la vesprada d'avui, les hores prèvies, veritat? Bueno, la veritat és que sí, un poquet és la guinda del pastís. Vull dir, tenint en compte que probablement no hi hagi cap event que concite tanta assistència. No sóc capaç de dir-te quantes persones hi hauran, no sé si hi hauran 10, 12, 15.000 persones, però només que hi ha passejar-se per l'avinguda, amb un treball fenomenal de la policia, de protecció civil, de la brigada d'obres, que han fet un treball excepcional per a que tot estiga discorrint d'una manera fenomenal. Sense cap problema i amb tots els xiquets amb molta seguretat. Efectivament. Pasqual, dèiem que el Nadal de Torrent ha sigut intens, veritat? Molt intens, molt. Moltíssimes activitats, esa carpa de Nadal diària plena de xiquets, sobretot parlàvem, no, de més de 8.000 persones en les campanades infantils, compta. Bueno, pues mira, comencem. Comencem. Fem un repasset. Vinga. Es començarem el dia 8 de desembre. El 8 de desembre s'ajunta l'Aurora, la professó de la Immaculada, la missa de la Immaculada, després farem la inauguració del Belén, que ja han passat més de 10.000 persones per el Belén. Correcte. També és una novetat d'este any i estem molt satisfets de l'acollida que ha tingut el Belén. I després farem l'encesa de llums de la façana de l'Ajuntament, que ha estat funcionant i continuarà funcionant fins demà, per a que vegin el show de 5 minuts de música. I després hem tingut dos novetats, bueno, la de Playmobil, l'exposició de Playmobil, ja... que ja van, no sé si ja hauran arribat a 20.000 persones, sí, correcte, ha sigut un èxit, i després les campanades del dia 31, mira. Ai, tenim ja ahí a Baltasar, ja està ahí. Baltasar. Ahí està ja Baltasar. Que guapo i que muda, mira-lo. S'ha posat hoy les mejores, el millor que tenia a l'armari, mira-lo. Clar que sí, mira. I els dromedaris, els camells... Clar, deia jo que eren els oficials, perquè com van els reis? En els camells. En si estan camells. Els camells, que són els oficials. Sí, però li s'han dit a sa majestat que feren el favor de desfilar, perquè així la gent ho disfrutaria més. Clar, que no anaren del camell, que passejaren amb la gent pues han i fet que se mesclaren un poquet en ells. Ahí està ja camí de l'escenari, el paje que... amb els seus ajudants, els patxes... El patxe que li sembla molt, molt a l'alferesa cristiana, sí, no? D'este any. Li sembla moltíssim. Casualitats, casualitats. Sí, casualitats. No? Casualitats, mira que sí. Pasqual, estaven en aquestes campanades del dia 31. Les campanades de xiquets. Pues, vora 8.000 persones amb la policia... Se va quedar xicoteta, la plaça de la Unió Musical. Bueno, un exitazo tremendo, els Beaters, després els Ramonets... Correcte. Que actuaren... però sobretot la il·lusió dels xiquets de celebrar les campanades... De ser protagonistes, no?, d'alguna forma. Protagonistes, però bueno, i els pares, com ballaven allí, sí, a llom, els xiquets a llom dels pares... I jo, com els notaris, doy fe. Doy fe. Fon una festa espectacular. M'estava comentant Susi, la regidora de Cultura, que passaren més de 3.000 persones a replegar suc, i les xocolatines, xocosortides, estes, xocosortines,
que per celebrar les campanades de la benvinguda al nou any. De les xiquetes, i després hem tingut cine, la carpa, hem tingut realitat virtual, ha estat Star Wars. Un dia de moltíssima afluència de gent. Moltíssima afluència de gent també. Una carpa, bueno, pues, com és Torrent, l'Ajuntament tenim que velar perquè la gent de Torrent, les associacions s'expressen, se manifesten i que sobretot els menuts, que són un poc protagonistes d'aquestes festes, pues, tinguin el protagonisme en els events que l'Ajuntament tant recolza com organitza. Pasqual, la cavalcada de Torrent, una de les més importants, no, de la ciutat de València. Clar, avui estem gaudint d'una meravellosa i espectacular per les imatges que tenim així en directe dels nostres companys, que per suport moltíssimes gràcies per aquesta cobertura que estan donant a la cavalcada d'ací de Torrent. Com es pensa en una nova cavalcada? Què tenim? Com podem millorar, no? Suposa que és un dubte que avui t'invaeix per a l'any que ve, no? Sí, clar, ja estic pensant. Però mira, jo t'explico com ha sorgit la cavalcada d'aquest any. La cavalcada d'aquest any té l'origen en els meus companys, han fet unes cavalcades impressionants. Uh-huh. Això no és fruit d'un dia. No, clar, correcte. Això ja n'hi ha una tradició. Ja n'hi ha una rutina, la brigada, la policia, moltíssima gent treballant i moltíssimes associacions. Entonces, este any el que hem volgut era vertebrar, articular un poquet tota aquesta gent que participa, però en un relat, en un cuento. I entonces, per a on venen els reixos, els nostres espectadors, i tu li estaràs contant, per a on venen els reixos, venen per terra, venen per mar, venen per aire. Ara o ja esteu mirant les imatges de per on vindran els mitjans de comunicació, veuran un zeppelin, veuran un tren, veuran un barco, per on vindran els reixos. No sabem, per qualsevol lloc. I després vindrà la iaia. La iaia, que ella sí que ho sap. Ella sí que ho sap. I és la protagonista del conte d'aquest any, del conte que volem contar. Entonces, la novetat d'aquest any és que hi ha un relat a la cavalcada, hi ha un fil conductor. Evidentment, tampoc és qüestió de que la gent, pues, bueno, interprete cada uno dels guats. Clar, perquè no és un musical, clar, evidentment, és una cavalcada. Però bueno, això ha sigut un poquet el passet que hem donat, ¿vale? Per a millorar la cavalcada. L'any que ve, pues, ja veurem, de moment anem a disfrutar, que tot acabe bé, jo encara tinc les papallones en l'estómago, i els nervis de bueno, que tot isca bé, però bueno, ja estic un poc més tranquil, la veritat és que va tot fenomenal. Correcte. I bueno, i veig veure les cares de xiquets, ja t'he dit jo. Això és lo més. Jo he anat un ratet al cap de la cavalcada i veure les cares de xiquets, això és lo millor. I sobretot també una qüestió que és que la gent te veu, te saluda, que bé, quina alegria, quin entusiasme, quina il·lusió. Jo li seguia als protagonistes, per favor, males cares no, qui pica mala cara que no isca que la no cavalcada. N'hi ha que oferir una bona cara i transmetre, i no, transmetre, això és la idea, això és la idea. Molt bé, Pasqual, pues, la última pregunta que em queda per a tu és, què has demanat, què li demanes? Mira, això és una bona pregunta. Ai, això és una molt bona pregunta. Jo saps lo que te jo lo que li s'ha demanat és que me continuï donant molta força, i molta salut, i que me deixe alguna, no sé, algun tipus de pastilleta que me puga continuar. La millor pastilleta és la il·lusió, des de luego. Que l'any que ve tornem a contar, no, la cavalcada, així ara mateix. És que ara això no para, és que ara no para. Ja es comença. Vull dir que Torrent no para, O sea, que vea, és que ara ja tenim... De les falles, ahí ja. Ara ja tenim el mig any de Monos i Cristians, el 25, el 18, la reina de l'encuentro, el 12, la coronació de Dulcinea, vull dir que això no para. No te deixen descansar, Pasqual. Això no para, vea. Pasqual Martínez, regidor de Festes i l'Ajuntament de Torrent, moltíssimes gràcies. Gràcies, un plaer. Gràcies, moltes gràcies. Ahí está bien, les paraules de Pasqual Martínez, regidor de festes de l'Ajuntament d'ací de Torrent, que ens ha parlat d'aquest Nadal intens, d'aquestes festes que hem gaudit aquest any en la població de Torrent. Hem de continuar en aquestes imatges en directe de la cavalcada d'aquest any.
Continuem en directe des d'ací, des de la cabalgada de Reis de Torrent. Ahí tenim ja el rei Baltasar també fent la seva caminata fins a l'escenari per a rebre a tots els xiquets i xiquetes d'ací de Torrent, que estan esperant amb moltíssima il·lusió, amb moltíssimes ganes i amb moltíssima emoció. I ací en mi ara tinc a Juan Andrés Riquelme, ell és l'intendent de la policia local de Torrent. Ells estan vetllant, com parlaven abans, per aquesta seguretat de tots els xiquets i les xiquetes, perquè avui és un dia molt especial, avui és un dia molt important, però sí que és veritat que tenim que tindre en compte algunes mesures. Juan Andrés, benvingut. Bona tarda. Deia jo que estem en un dia molt especial, la cavalcada de Reis, un dia per gaudir, per disfrutar, per estar bé, però clar, la seguretat és primordial, no bàsica, en esdeveniment com aquest, veritat? Sí, a més de tota la gent que tenim desplegada per l'acte de la cavalcada, també tenim un reforç especial per a totes les organitzacions zona del Vedat, que no creguen que perquè estem així tots estan desprotegits ells. Llavors tenim un reforç especial per a més planificat en Policia Nacional per a atendre tots aquests llocs, no siga que al vorem-nos a tots així, pues als que ens volen fer mal o ens volen fer passar una mala festa, li pegue per anar a fer-nos alguna visita. Pues això és molt important dir-lo, que tota la gent se senta segura si està si en la cavalcada o està en la seva casa. Quins dispositius esteu treballant? La policia local, Protecció Civil, contam. Tenim pràcticament a tota la policia local, o bé de forma ordinària o bé de forma extraordinària. Tenim un dispositiu també de Protecció Civil, que són molt importants per a nosaltres, ens ajuden molt. També tenim Creu Roja i sobretot el Cos Nacional de Policia, la Policia Nacional. Juan Andrés, quines són les incidències que se podeu trobar avui? Pues això és un treball de molta planificació. A mi quan me diuen que bé, que sort, sort també, però la sort la busquem, o sigui, no ha hagut absolutament ningú incident digne de rellevància, només que els habituals, alguna aglomeració de trànsit, però el que és tots els actes que tenim, molts, tots els han desenvolupat completament sense ninguna incidència especial. Jo penso que som conscients, no?, una miqueta ja d'aquesta seguretat de portar sempre els xiquets damunt dels ulls, de no soltar-los de la mà, tindre compte en els caramels, i què podem fer, per exemple, si de repente, que no volen que passi, però algun xiquet expert que seria el més fàcil, no?, que podria passar un dia com avui, què tenim que fer? En dies com avui és habitual que algun xiquet expert, però és molt momentani, perquè jo aconsejaria que no assusten els xiquets en la presència del policia, sinó al revés, que quan tinguin un problema o quan se vegin perduts, acudisquen al policia, perquè és el més ràpid. El policia automàticament porta damunt d'ell dispositius que pot ficar en marxa qualsevol emergència, a nivell metge, a nivell 112, a nivell Policia Nacional, en fi, a tots els nivells. Sobretot mantindre la calma, no? Perquè, sobretot mantindre la calma i acudir a qualsevol policia. A més, estem veient durant tot el recorregut de la cavalcada, veritat, totes aquestes valles de seguretat, perquè ningú pugui travessar, no? Especial menció al Departament de Mobilitat, que també n'hi ha policies en el Departament Este, que tenen com a missió pues ballar tot el recorregut perquè els xiquets no... El perill està quan algun xiquet va agarrar caramel o es fica baix d'una carrossa, claro. O en fi. Està tot el trànsit tallat, que és molt important, de que no n'hi hagi ningú vehicle que pugui arribar al recinte. I per això dic que és molt important el Departament de Mobilitat perquè fan un esforç especial en actes com aquests. Clar, correcte. Bueno, i quan comença i quan acaba el dispositiu? Nosaltres estem des de les 2 de la vesprada, estem ja en el tema del dispositiu d'avui. I després d'acabar la cabalgada, pues, estan els servicis de neteja, també molt importants, FCC, que tenen que netejar-ho tot i fins que no està tot en perfecte estat, no obriguem la via al trànsit. Pues Juan Andrés Riquelme, intendent de la policia local de Torrent, no te lleve més temps perquè sé que tens moltíssima feina, tens moltes coses davant. Gràcies per la vostra tasca. A vostès, i que ens porte molta seguretat els Reis. Moltíssimes gràcies. Ahí estaven les paraules de Juan Andrés Riquelme, intendent de la policia local de Torrent, que estan vetllant avui minut a minut, pas a pas, perquè siga completament segura, 100%, aquesta cavalcada de Reis de Torrent. Nosaltres ens quedem amb més imatges en directe, ara amb el rei Baltasar, que està allà fent les delícies de tots els xiquets i les xiquetes, així en aquesta cavalcada.
A mi me diuen Yanira. Yanira. A mi Naima. Naima. I a mi Luna. Continuem en directe en la cavalcada de Reis de Torrent i tinc ara, sí, a tres xiquetes que jo pense que tenen els noms més bonicos de tot Torrent. A més de la meua filla, perquè la meua filla es diu Cerezade, així que podeu fer un quarteto, les tres. Perquè sou Yanira... Naima. Posa-li el micro. Naima. Naima. I Duna. I Duna. Toma ja nombres xulos, xulos per a les tres. Oye, esteu així en primera fila, que s'han quedat els pares, veritat, guardant el puesto, veritat, per a tindre esa primera fila. Oye, esteu nervioses o què? Molt, molt. Un poco. Un poquet, veritat. Perquè jo nunca... he salit a la tele. Era el meu somni. El teu somni. Sí. Pues mira, estic encantada de que hagis complit el teu somni en mi, Así que gràcies. Bueno, me'n diu que esteu nervioses, veritat, perquè és una nit, és una vesprada molt especial. Sí, no? Perquè a la nit venen els reis, I el dilluns on siga tenem els regals i és una il·lusió. Clar que sí. Oye, i que li diceu, passa el micro que parla ja també. I vosaltres també teniu esa tradició de deixar la nit davant pues les galetes. Què li diceu? Què li diceu? Unes galletetes amb xocolate. Unes turrons de molt bons. Sí. Magalletetes i tres gots de llet. Pues en la panxa ben pleneta, I tu què les deixes? Pues jo un got de llet i dos bombones. Claro, molt bé. Però ara mi hermana quiere ponerle otra cosa. Bueno, però com tenen molta feina, de segur que li va bé. Sí. I vosaltres, què li heu demanat a Melchor, Gaspar i Baltasar? Vinga. Jo, sorpresa. Sorpresa. I jo soc, puc diure dos cosetes. Molt bé. Perquè, clar. Jo he pedit una Nancy, no, la Nancy que és, no el vull a dir, no el vaig a dir. Val, i per a veure si la saben. Ropeta per a ella. Molt bé. Molt bonica. I Duna, què ha demanat? A veure què ha demanat Duna. Toma, Duna. Jo he demanat a veure, una baby born. Una baby born. I no vaig a dir més perquè si no... Ah, clar, per a que siga sorpresa. Sorpresa, ja el verem demà. Molt bé, doncs pues teniu que tornar ja al vostre lloc perquè sí, ja perquè per ja veu, la ja veu. Cavalcada. Adeu. Vinga, xiques, gràcies. Moltes gràcies per gravar. Pues la il·lusió de les més menudes en aquestes tres xiquetes precioses. I ja tenim així, pel carrer Ramon i Cajal de Torrent, ja tenim aquest inici de la cavalcada, ja tenim ahí esa colla de dolçainers i amb les motos de la policia local que estan obrint aquesta cavalcada de Torrent. I això què vol dir? Pues vol dir que els Reis Max, que Melchor, Gaspar i Baltasar estan super a puntet d'arribar a aquest escenari per rebre a tots els xiquets i les xiquetes. Anem a gaudir d'aquest inici de la cavalcada en aquestes imatges en directe.
Bueno, pues com podeu escoltar ara mateix, estan passant per ací darrere meu, darrere nostre del set que tenim ací preparat de televisió en directe, ese inici de la cavalcada de Reis de Torrent, ese inici amb les seues falleres majors, amb Alicia Pallardó i Sandra Peris, amb les seues corts d'honor, també estan a l'inici d'aquesta cavalcada la reina de l'encontre de la Setmana Santa de Torrent, Maria Silla, amb les seues cabres, ahí estan precioses en aquest inici de cavalcada. La banda de música, la música essencial en qualsevol esdeveniment que se precie, i com no, així en València no pot faltar la banda musical, en aquest cas de Torrent, fent les delícies també d'aquesta cavalcada. I és que ja tenim els reis ahí, Melchor, Gaspar i Baltasar, estan a punt d'arribar a aquest escenari per rebre els més menuts, per a rebre aquestes peticions, per a donar-li regals. Ja sabeu que Jesús li donarà la clau de la nostra ciutat per a que puguen entrar sense problemes, sense ningú cap de problema a totes les cases. Ahí estan els ajudants, els mensatgers que estan fent la repartició d'aquestes mesuretes, una iniciativa que des de fa ja 4 anys aproximadament porta dut a terme l'Ajuntament de Torrent per tal de que els xiquets puguen arreplegar i tinguin ordenats tots els regals, aquest milió de caramels que estan repartint-se avui en aquesta cavalcada de Reis. Més de 5.000 pilotes, més de 5.000 peluches, joguets, de tot en aquesta cavalcada que estan gaudint milers de persones que ja s'acolpen així en els carrers. Aquest carrer on estem nosaltres, en el Ramon i Cajal, que és ja la part final de la cavalcada, aquesta última part que arriba a l'escenari. Ara mateix, en imatges, aquest inici de la cavalcada, aquest elefant preciós que dona pas a la resta de la comitiva. Estem ja quasi a punt de tindre per ací a Melchor, Gaspar i Baltasar. Continuem gaudint d'aquestes precioses imatges d'aquesta cavalcada de Reis de Torrent. Set i 25 de la vesprada. Continuem en directe des de Torrent, en aquesta cavalcada de Reis, i tenim més protagonistes així en el set. Una altra de les persones que ha fet possible totes les activitats i sobretot aquesta cavalcada. Ella és Susi Ferrer, regidora de Cultura de l'Ajuntament d'ací de Torrent. Susi, benvinguda. Què tal, com estàs? Molt bé. Em deies ansiosa, que venies, em venies amb molt de calor, no? Sí, sí, que sí, també sí, has sí. estat repartint caramels. Sí, sí, sí. Venim d'estar dins de la cavalgata, d'estar en els artistes que estan ballant dins i, no sé, participar també un poquet i notar el calor de la gent, que era moltíssima, moltíssima.
Parlem en Pasqual, que avui d'alguna forma pues, posem aquest punt i final a un Nadal que ha sigut, per altra banda, superintens, no? Així en Torrent, però posem el punt i final a un dels dies més intensos, per no dir quasi el que més, no? De tota la campanya de Nadal. No? El mes jo crec que és el més esperat, el més especial, no? El més especial per als xiquets i les xiquetes de Torrent, de la comarca i del reste del món, perquè el dia de Reisos, la nit de Reisos, és com que és molt especial, molt, molt màgica. Mira, crec que està passant ara per darrere nostre. És elefant, meravellós. Un elefant màgic, no sé si podem veure els telespectadors. Sí, estan ahí en imatge. Però, vamos, sempre és una nit molt màgica i per això la cabalgata pues, té algo d'això. Té imaginació, té màgia i per a disfrutar. Susi, com a regidora de Cultura, pues, ha sigut part activa, no, totalment d'aquest Nadal. Conta una miqueta com ha estat l'experiència. Pues la veritat és que des del dia 20 que tinguérem les activitats en la carpa, no s'ha parat res, però ja teníem d'abans la inauguració de l'exposició de la Barta, la inauguració de l'exposició de Playmobil. Hem tingut moltes activitats que donaven, era com un pre-Nadal, no? I després ja des del dia 20, pues, dia, matí i vesprada, que no ha parat, no hem parat. No parat. Hem tingut en la carpa plena d'activitats de teatre, de xocs per a infantils, de xocs també dedicats a Playmobil, ja que tenim l'exposició, que ja són més de 20.000 les persones que han passat per esta exposició i encara queda una setmana. I després hem tingut les campanades infantils, que, vamos, que han sigut les campanades. O sigui, sí, sigut... més de 8.000 persones, sí, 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 en sí. La plaça Unió Musical. Per ser la primera vegada, no sabien com anava a respondre la gent, però la veritat és que ha sigut un dia, un matí, dedicat per als xiquets i les xiquetes. Ells eren els protagonistes, per a ells eren els concerts i les persones que estaven en aquest moment donant les campanades, per a ells eren les xocosortines, i el suc de taronja i tots els espectacles que muntarem al voltant. Va ser un matí fantàstic. També forma part d'aquesta cabalgada que tenim ara en imatges, aquest trenet de Nadal que també ha fet quilòmetres, eh? El trenet ha fet molts quilòmetres per la nostra localitat, perquè va estar 4 dies sense parar, amunt i avall, per tots els racons de la ciutat de Torrent. Jo crec que anys anteriors sí que havien tingut trenet, però no tants dies, i en vista de la... de l'espera, no? que la gent sí que els agradava el teatre i de la gent que pujava, no? I se quedaven ganes, sí. Pues, s'ha duplicat els dies i així els comerços també estaven ahí implicats en este Nadal. Susi, com va sorgir la idea de que la iaia fos la protagonista de la cabalcada? Pues jo suposo, això és de Pasqual, però jo suposo que, no sé, per a mi, per exemple, la nit de Nadal o el dia de Nadal, tu te juntes en la família, no? I com que els iaios són sempre ahí, els que te conten històries, el que te conten coses que van passar abans, i no sé, jo crec que també és per fer a la figura de la iaia i el iaio un homenatge, que també se'l mereixen, perquè te tinc que dir que la carpa estava tots els dies plena de xiquets i de iaios i de iaies, eh? També doy fe, perquè sense els iaios no podria ser moltes coses. Exacte, exacte. Ahí tenim aquest cangú també que formen part de Home, la cangú, cabalcada. Cangú. Que no donen... Fred, no, ells no tenen fred, porten una energia i que vamos. Ahí s'escolten, Raire, aquesta energia que porten tota la cabalcada. Estan ja quasi. Bueno, ells arriben ja al final del recorregut. Susi, què tenim ara per davant després de Nadal? Pues després de Nadal tenim moltes coses. Val? Tenim en gener ja tenim Fitur, perquè Torrent serà la tercera vegada que vaig a Fitur. I després ja el mes de febrer, que tenim el dia de Sant Blai, que és el 3 de febrer, que s'ompli este carrer. Este mateix carrer. Este mateix carrer, ple de parades, ple de... I a totes les cases no pot faltar la cassola de Sant Blai, el típic rosetxat, que la veritat és que és el nostre plat típic i també estem donar-li una espenta, no? per a promocionar-lo. I després, el mes de febrer, també tenim el Festival Arrels, que són 4 o 5 dies de música clàssica, de música antiga, de música tradicional, que enguany ve en el lema de la Ruta de la Seda. Enguany tindrem també uns protagonistes molt, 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 molt bons.
moltíssima feina per davant del 2020. Sí, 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 sí. Susi, per acabar, no pot faltar la pregunta que has demanat als Reis. Ui, als Reis. He demanat als Reis. Pues he demanat continuar en la màgia i continuant en la imaginació i en les ganes de treballar per millorar Torrent, per donar als xiquets i les xiquetes i a tot el món cultural i esportiu, perquè també sóc la regidora d'esports, que continuen treballant per Torrent, per la nostra ciutat, i a les mateixes ganes, a les mateixes ganes i més encara. Més encara. Moltíssimes gràcies, Susi, que deixe gaudir d'aquesta cavalcada. Gràcies, una vesprada. Ahí estaven les paraules de Susi Ferrer, regidora de Cultura i Esports, així de l'Ajuntament de Torrent. Nosaltres continuem amb les imatges en directe de la cavalcada de Reis de Torrent. Que la pillen los Reyes, que la pillen los Reyes. Continua avançant aquesta cavalcada de Reis Mags de Torrent 2020, una de les millors cavalcades que es recorden dels últims anys. Ja es deia Pasqual Martínez, regidor de Festes de l'Ajuntament de Torrent, que estava una cavalcada preparada a consciència, amb un fil conductor meravellós i amb un lema més que meravellós, que venen els Reis, però on venen? Pregúntale a la iaia, i la iaia també és protagonista d'aquesta cabalgada. Vam continuar gaudint de les imatges. Thank you.
Magnífic espectacle del que hem pogut gaudir ara en les nostres imatges en directe. Continua esa cavalcada de Reis de Torrent. Continua avançant pels carrers. Has començat prop de les 6 de la vesprada, des de la plaça Llibertat, baixant per tota l'avinguda Albedat d'ací de Torrent per girar en el cantó de Ramon i Cajal per l'Ajuntament de Torrent. I ja, cap, sense parar a l'escenari on Melchor, Gaspar i Baltasar rebran a tots els xiquets i xiquetes de Torrent. Una cavalcada en un any en el que Torrent ha posat tot el seu material en el Nadal. Moltíssimes activitats, hem parlat d'elles amb la regidora de Cultura, Susi Ferrer, també el regidor de Festes, Pasqual Martínez, aquesta carpa de Nadal, la Expo Playmobil ja, tot la clau, no? Una miqueta també de Torrent en el seu Nadal. Continua la pluja de caramels, prop d'un milió de caramels en aquesta cavalcada meravellosa que ja transcorre pels carrers d'ací de Torrent. Volem recordar que una vegada arriben els Reis Melchor, Gaspar i Baltasar a l'escenari que tenim ací en l'ermita de Torrent, serà Jesús Ros, alcalde de la població, qui els doni la clau per a poder entrar a totes les cases, per arribar sense cap problema a totes les cases dels xiquets de Torrent. També podrem gaudir d'un castell de focs artificials i del discurs, això sí, de Melchor, que mos parlarà aquesta vesprada, una vesprada en la que milers i milers de torrentins i torrentines han eixit al carrer, una vesprada màgica d'il·lusió, d'emoció, una vesprada que cadascú viu pues, a la seva manera, no? A la seva forma, però en un punt en comú, que és esa il·lusió que no s'ha de perdre a si tingués 7 anys o tingués 77 anys. Jo estic així emocionada de veure passar darrere meu totes aquestes carrosses, totes aquestes persones que han treballat durant mesos i mesos per fer possible aquesta realitat. La cavalcada de Reis Mags de Torrent 2020.
Continua la pluja de caramels así en Torre. I nosaltres recordeu que estem en directe, que estem en directe en totes les xarxes socials de l'Ajuntament de Torre, també en YouTube, en Facebook, també estem en Torrente, en els canals de Grup Televisió, Horta, València i Ribera Televisió. I anem a saludar a aquestes persones que estan veient-nos per Facebook i ens han deixat aquests missatges. Mandem un abraç a Cecília Piles, també a Maria José Arafil, a Pilar Fran, a Chema Carratalà, a Dani Català, a Adela March, a Cristian Cucci, a Maria José Conejeros, a Aurora Gómez, Ángeles Ramírez, a Anissa Ezutni, Rosita del Mas, Rafael Puertas, Aroa Cabrelles i Susana Pardo. I moltíssimes persones que ens estan veient ara mateix en directe, com hem dit, des de YouTube, Facebook, xarxes socials de l'Ajuntament de Torre, en Ribera Televisió, Horta i València Televisió. Moltíssimes gràcies per estar ahí veient aquesta meravellosa cavalcada, perquè clar, si perquè siga no has pogut caure en directe així des del carrer, pues per això tenim la tecnologia per a poder transmetre totes les sensacions i totes les emocions que estiguin avui així gaudint. La cavalcada de Reis avança i avança cap a aquest escenari, així en Ramon i Cajal, en l'Ermita de Torre. També a fer un repàs ràpid de totes aquestes comparses que han fet possible aquesta nit tan especial, als Messatgers, a Cucurrucu i les Clavàries de la Immaculada, també a l'equip de Atem Cangú, a l'equip de ball de Sara Baixauli, a l'associació Rosiera i Andalusa, també d'ací de Torrent, al ballet Lope de Rueda, en la corte del rei Melchor, al ballet Toledo, en la cort del rei Gaspar, i al ballet Antoni Pardo, en la cort del rei Baltasar. També, per suport als companys d'Air Show, als companys d'Acrobàtics i les clavarieses del Consell, a la colla de dolçainers Rosetxat, a la Moixeranga La Torre, com no, a la nostra iaia acompanyada dels xics d'Adisto, i també a totes les representants de les Falles i de la Setmana Santa que han participat en aquesta meravellosa cavalcada que continua avançant pels carrers d'ací de Torrent, que començava a les 6 de la vesprada. Cada vegada hi ha més i més gent al carrer per gaudir d'aquesta meravellosa cavalcada. Una cavalcada que ja ens deia Pasqual Martínez, el regidor de festes, que ha sigut preparada a consciència, preparada amb un fil conductor, en un conte meravellós. Ahí estava, aquesta acrobàcia dels més menuts que estan fet les delícies ara, en este mateix moment, en directe, en els carrers de l'Ajuntament, també en l'Avinguda Albedat, Ramon i Cajal, per finalitzar en l'Ermita, on està aquest escenari preparat, no, preparadíssim per rebre ses majestats Melchor, Gaspar i Baltasar, i ells a la seva mateixa rebran a tots els xiquets i xiquetes d'ací de Torre.
a esa distancia. Pues més protagonistes que tenim així al nostre set, tenim ara a Noa i a Daniela, que ja porten la seva bolseta. A veure, ensenyeu-la a càmera, ensenyar-la a càmera. A veure, que vea jo quantos caramels. Uala, mirad lo que tenemos aquí. Este forma part d'un dels més de 5.000 peluches que n'hi havia en aquesta cabalgada. I a veure els caramels. Ah, pues teniu bé de caramels, eh? Esteu contentes? Estàis contentes? Mucho. Arrímate el micro, arrímate, cariño. ¿Estáis contentas con todo lo que habéis cogido? Mucho. Mucho. ¿Y estáis nerviosas? Un poco. Un poquito, porque esta noche llegan los Reyes, sí. ¿Verdad? Oye, Noa, ¿y tú les dejas algo preparado a los Reyes? Cuéntame, ¿qué les dejas preparado? Leche, galletas y... ¿Y qué más? Y agüita para los camellos, ¿no? Sí. Oye, ¿y cuál es el rey mago que más os gusta? A mí Melchor. Melchor. ¿Y a ti, Noa? Melchor también. Melchor. ¿Y eso por qué? Porque tiene la barba muy, muy larga y blanca. Blanca. Oye, contadme, ¿qué le habéis pedido a los Reyes? ¿Qué habéis puesto en la carta? Pues que quería una casa de mini, también he pedido una que se llama Rosaura, sí. Y también Rosaura es esta que es muy alta, sí. ¿No? Yo me lo sé. Y también otra que era una que se cambia vestidos y se llama Pepa. Ah, muy bien. ¿Y tú? Yo me he pedido unos libros de la diversión de Martina. Ah, y muy bien. También me he pedido unos juguetes que se llama My City. Y uy, también cosas más modernas, ¿eh? Playmobil me he pedido. Oye, cuando hacéis la carta a los Reyes, ¿pedís para vosotras solamente o también pedís para los papás o para los abuelos? Algunas veces pedimos para los animales. Para los animales. Ah, que tenéis animalitos y pedís cosas también para ellos, sí. ¿No? Muy bien, muy bien. Oye, pues ya sabéis que el ritual esta noche. Mira, ya viene por ahí la Yaya. Sabéis que la Yaya es la única que sabe por dónde vienen los Reyes, sí. Este año aquí en Torrent. Ya sabéis el ritual, tenéis que dejar preparado todo para que los Reyes cuando lleguen a casa no tengan sed y puedan picar alguna cosita y sobre todo acostaros pronto, vale. Porque si no, no vienen los Reyes. Vale. ¿Vale? Oye, ¿tenéis ganas de volver al cole? No. Ah, eso no tanto, pero habéis tenido muchos días de vacaciones, sí. ¿No? Bueno, ya también, volver al cole también hace falta. Sí. Oye, pues nada, chicas, muchísimas gracias y os dejo porque ya enseguida van a hacer la primera aparición los Reyes, ya vienen por ahí, ¿eh? Vale. Por el ayuntamiento. Gracias, chicas. De nada. Ellas se van, hablase agua bolseta tradicional de toda la vida, en la que porten esos caramels que han arreplegat en la cabalcada. Y mire, ya tenemos así en imatge a la protagonista de la cabalcada que está ahí de Torrent, a la Yaya, esa persona que sabe exactamente per on venen els Reis, per on venen Melchor, Gaspar y Baltasar. Venen per terra, venen per aigua, venen per l'aire. Com venen els Reis? És el lema d'aquest any en la cabalcada de Reis Max de Torrent. Més protagonistes en aquest set, tenim ara Alfredo Sancho, ell ha sigut
un dels protagonistes avui en aquesta vesprada, Alfredo, que forma part de la colla de dolçainers d'ací de Torrent. Alfredo, bona vesprada, buenas tardes. Buenas tardes. Decía yo que tú has sido uno de los protagonistas, ¿no?, esta tarde. Cuéntame cómo se vive la experiencia, cuéntame. Bueno, ver la cara de los chiquillos con la ilusión que espera la llegada de los majestades, las reines, los reyes, no tiene palabras. Y darle música al acto, menos aún. También he dicho en uno de los momentos de la retransmisión que bueno, que la música es parte esencial, sobre todo de un acto como este y Valencia, ¿no? Y vosotros que no podéis llevar más la tradición en vena. Sí, la verdad que la música, ni mala nuestra, nunca debe faltar en un acto de estos. Forma parte de lo que es la cabalgata. Habéis estado en el inicio, ¿verdad? Habéis llevado un poco la voz cantante de... Abríamos la cabalgata. De esta cabalgata. ¿Es el primer año? No. Yo creo que es el quinceavo ya que he hecho las espaldas ya tocando la cabalgata de Reyes. Bueno, eso será porque hacéis las cosas bien, ¿no? Sí. Que siempre cuentan con vosotros. Oye, cuéntame, ¿y tú qué le pides a los Reyes, Alfredo? Bueno, lo primero, trabajo, ¿no? Que no falte. Y luego, pues, lo que quieran traer, bienvenido será. Perfecto, pues muchísimas gracias. Te dejamos seguir disfrutando de esta cabalgata. Supongo que ahora ya desde otra perspectiva, ¿no? Desde otra, viéndola. Allá vienen los Reyes. Sí, gracias, Alfredo. Buenas tardes. A vosotros. Alfredo Sancho, membre de la colla de dolçainers de Torrent, de Esporten, com ha dit, més de 15 anys en la cabalcada, amb la seua música, la més tradicional, la nostra valenciana, la del tabal i la dolçaina. Bueno, pues en imatges ara en directe tenim a la protagonista de la cabalcada, a la nostra iaia, que li anem a preguntar per on venen els Reis, i així en el set també tenim a una altra iaia emocionada perquè estan els seus nets a la cabalcada. Isabel, què tal, com estàs? Hola! Bueno, que tenim ja, que vull parlar, ei. Ara parles tu. Deixa parlar a la iaia. Espera, a veure. Bueno, Isabel, conta'ns com és l'experiència de vindre a la cabalcada amb els teus nets. L'experiència és molt bonica, i sobretot acompanyada de quatre nets. Que tinc un altre ahir que no ha volgut a pujar, que li dona vergonya. Bueno, però el puc veure en la tele, que tenim totes les imatges en directe, o sigui que de segur que t'està veient ara en la tele. Bueno, com se viu més intensament? Quan teníem aquesta edat o ara, Isabel? Disfrutar més? Sí. Com les vius? Ara. Ara? Ara. Sí. Ara disfruta més dels nets. Sí? Sí. Perquè antes criar xiquets. I no el mateix criar tu fills que criar nets, i és molta il·lusió. I quan se té més il·lusió, quan som xiquets o ara? Ah, no, la il·lusió quan els xicotets, quan ells són xicotets, això és... no se pot dir. La il·lusió te la vius ara en el Swiss Days, no? Molt bonic. Anem a preguntar-les a Days, si, bueno, però jo veig la mesureta buida, que no has pillat ningú, no? Sí. Ah, que ja els tens guardats, no? Ah, val, perquè jo dic, no pot ser. Ah, mira, si tenia aquí tota la borsa plena de caramels, de peluixos, de tot, perquè n'hi havia un milió de caramels en tota la cabalcada. A veure, anem a preguntar-li, tu com te dius?
Pablo, ¿y tú qué le has demandado al rey? ¿Qué le has demandado a Melchor, Gaspar y Baltasar? Un Lego. ¿Un Lego? Sí. Molt bé. ¿Y alguna cosa también? Sorpresa. Sorpresa, vale. ¿Y vosaltres le deixeu alguna coseta als reis per a quan passen per casa? ¿Li deixes alguna cosa? Tu què li deixes als reis? Li deixes llet? Sí, llet. Sí, galetetes, veritat? Sí. Molt bé, perfecte. Oye, ¿y a tu quin és el rei que més t'agrada? Melchor. Melchor, per què? Perquè m'agrada. Ah, perquè té la barba blanca, no? Oye, Isabel, ¿y tú qué le has demandado a los reyes? ¿Tú qué le has demandado a Melchor, Gaspar y Baltasar? Yo no le demando más que salud. El más importante, ¿verdad? Sí. Yo que estiga toda la mi familia bien y a ti en plau. Y que el año que ve estiga más una otra vez a contarlo. Que en Juan siga como este que han pasado. Molt ja no demanem més. Molt bé, Isabel, pues moltíssimes gràcies, enhorabona per aquests nets tan fadrins que tens i moltíssimes gràcies per passar per ací pel nostre set. Gràcies. Pues també protagonistes, així com Isabel i els seus nets, milers de persones que estan gaudint ara mateixa, per exemple, de l'espectacle que tenim ací, al cantó de Ramon i Cajal, a puntet d'arribar a l'escenari per rebre els xiquets de Torrent, Melchor, Gaspar i Baltasar. Ja tenim ahí al primer rei, ja tenim ahí a Melchor, que arriba ja quasi a l'escenari. Bueno, més protagonistes que tenim ací en el nostre set de televisió, tenim ara dos xiquetes més que precioses. Són Naomi i Cerezade. Hola, xiques, què tal? Com estem? Bé. Molt bé. Oye, heu vist els reis amb el xor, Gaspar i Baltasar? Sí. I heu vist que heu agafat alguna coseta, no? Teniu també caramels? Sí. Sí? Igual. Oye, ¿y qué habéis pedido a los reyes? ¿Qué has pedido tú, Cerezade? ¿Qué has pedido? ¿De un enuco? Patines. ¿Patines? ¿Qué más? ¿Has pedido un enuco, una muñeca? Sí. ¿Cuál? Todavía no lo sé. Ay, todavía no lo sabe, tiene dudas. ¿Y tú, Naomi, qué has pedido? Carro gemelar y una casa de pinipón. Naomi lo tiene más claro, lo que ha pedido más que Cerezade. Oye, ¿y qué rey mago es el que más os gusta? Y a mí todos. Todos. ¿Y a ti, Melchor, Gaspar o Baltasar? Todos. Todos también, claro. Así tenéis más posibilidades de que os traigan cosas. Pero, ¿os habéis portado bien? Sí. Eso es lo más importante, para que os traigan regalo. Sí. Y esta noche hay que acostarse pronto, ¿verdad, chicas? Pero sí. Mami, el aire no se queda dormido en nuestra casa. Ah, bueno, pero esto ya es una otra cosa que hemos contado los chiquetes. Bueno, chiques, pues muchísimas gracias. Y mira, que ya ven, mira, ya ven por ahí Melchor, que va cap al escenario. ¿Va? Venga, pues muchísimas gracias. Adiós. Ahí està la il·lusió, esa nit màgica, en paraules de les més menudes, només 4 anys, i ja gaudixen d'aquesta cavalcada de Reis de Torrent. Ja està per ací Melchor, darrere de Gaspar, també està Baltasar, a puntet d'arribar a aquest escenari on rebran de mans l'alcalde
Así de Torrent, del santísimo alcalde de Torrent, Jesús Ros, la clau per a poder entrar en totes les cases del xics de, i xiquetes d'ací de Torrent. Nosaltres continuem en aquestes imatges en directe des de la cavalcada de Reis de Torrent. Continua avançant la cavalcada de Reis Max de Torrent 2020, ja camí de l'escenari. El rei Gaspar està ja fent aquests besets, aquestes abraçades a tots els xiquets d'ací de Torrent que esperen pacientment per veure el seu rei. Ahí està, un altre abraç, i és que la il·lusió no se pot pagar en diners, aquesta il·lusió dels xiquets, aquesta emoció, totes aquestes emocions juntes així en els carrers de Torrent. Una cavalcada que començava a les 6 de la vesprada des de la plaça de la Llibertat de Torrent, avançava per l'avinguda Albedat i que està ja quasi finalitzant en el moment en què Melchor, Gaspar i Baltasar arriben a l'escenari. Un castell de focs artificials donarà la benvinguda als reis, qual estrella, no? Esa estrella que anuncia l'arribada dels reis Max. Continua esa cavalcada meravellosa en la que han participat prop de 13 comparses, totes pertanyents així a la població de Torrent, que han treballat durant moltíssims mesos per tal de que avui isca una de les millors cavalcades que se recorden així en Torrent.
Continuem en directe les imatges que tenim ara d'aquesta cavalcada ja arribat, el rei Max d'Orient, a l'escenari d'ací de l'Ajuntament de Torrentall està el rei Baltasar. I nosaltres tenim més protagonistes ací en el nostre set. Tenim ara a una de les protagonistes oficials d'aquesta cavalcada. Maria, buenas tardes. Buenas tardes. Bueno, tú ya has hecho tu paso, ¿no? Ya has hecho la cabalgata completa. Cuéntame cuál ha sido tu tarea, cómo ha ido, cómo te has sentido, cuéntame. Bueno, pues yo he salido con la Asociación Cultura de los Rocieros y es la primera vez que he participado en una cabalgata de estas dimensiones y la verdad es que me he sentido muy bien porque ver la cara de los niños disfrutando y con sus familias compartiendo este día tan especial pues ha sido muy gratificante. ¿Imaginabas que sería así o ha sido más, ha sido menos? ¿Cómo te has sentido? La verdad es que yo como los niños he venido con la idea con los ojos muy abiertos, de disfrutar, ¿no? De pasarlo bien, de vivir la experiencia y la verdad es que es una experiencia muy bonita, espero poder repetir otro año. Hablábamos que esta había sido una cabalgata muy, muy especial, ¿no? Muy preparada, conciencia, nos decía Pascual. Y bueno, ¿cómo te sientes, ¿no? De haber formado parte de un hito un poco de Torrente este año? Pues la verdad es que muy bien, además sí que es cierto que ha estado muy bien organizado. Ha llegado caramelos, regalos para todos los niños de principio a fin y eso es la verdad es que es algo de agradecer porque bueno, no siempre te puedes colocar en el sitio que quieres, claro. Entonces la verdad es que muy bien, la organización ha sido muy bien, desde María, el ayuntamiento nos han ayudado en todo, muy bien. María, ¿qué le has pedido a los reyes que los has tenido tan cerca? Pues a los reyes, bueno, siempre se pide algo material, pero al final cuando te haces mayor, pues no sé, pues poder compartir, seguir compartiendo tu vida con tu familia, tus amigos y poder disfrutar. María, pues muchísimas gracias. A vosotros. Te dejamos que encuentres a tus familiares, que por encima teníamos perdida, pues la hemos rescatado un poco de la cabalgata. Gracias María y que paséis buena noche de Reyes. A vosotros, muchas gracias. Gracias. María, protagonista, bueno, tenim ja en imatge a Jesús Ros, alcalde de Torrent, perquè ja de seguida portarà aquesta clau que obri totes les portes de les cases d'ací, dels xiquets i xiquetes de Torrent, perquè Melchor, Gaspar i Baltasar ja estan els tres molt propet de l'escenari, on rebran a tots aquests xiquets, on podrem gaudir del castell de focs d'artifici que donarà benvinguda als reis ací a Torrent, d'aquesta entrega de les claus i també del discurs del rei Melchor. Tot això ací en directe en la cavalcada de reis de Torrent.
Continúa la comitiva reial, ya els últims passos, les últimes comparses estan ja arribant cap a l'escenari, situat així en el carrer Ramon y Cajal, front a l'ermita de Torrent, perquè ja Baltasar també, que és l'últim rei que falta per arribar, està a puntet de fer la seva aparició en aquest escenari, on espera ja tota la comitiva per donar aquesta benvinguda oficial a Melchor, Gaspar i Baltasar. Recordem que avui posem d'alguna forma aquest punt final als Nadals de Torrent, uns Nadals que han estat molt intensos, moltíssimes activitats. Ja ens ho contava Susi Ferrer, regidora de Cultura, també Pasqual Martínez, com no, regidor de Festes de l'Ajuntament, que avui era com la guinda, no?, d'aquest pastís de Nadal. Després de moltíssims dies d'activitats, de tallers, el trenet, l'exposició Playmobil, tots els belems que s'han organitzat així en l'Ajuntament de Torrent, com no, aquestes campanades infantils, més de 8.000 persones que estaven eixe 31 de desembre esperant donar la benvinguda al 2020. Com no, tot això no seria possible sin totes aquestes persones que estan treballant des de primera hora de la vesprada de valent per tal que aquesta cavalcada siga una realitat. Volem donar una forta abraçada a Jorge, a Pablo, a Isaac, a León, a Víctor, a Javi i a Carlos, des de l'equip tècnic també, també a Carla i Sara de premsa, tot l'equip de l'Ajuntament de Torrent, totes les persones que estan treballant per la nostra seguretat, a Protecció Civil, Policia Local, Policia Nacional, la Creu Roja, totes les comparses que han fet possible aquesta meravellosa cavalcada, tot l'equip de Grup Televisió que també està treballant en aquesta cavalcada, en aquesta nit, la més especial de tot el Nadal, la nit que més esperen els xiquets i les xiquetes. Estem ja gaudint d'aquest final de la cavalcada, que no és el final de la vesprada d'avui, que encara tots els xiquets i xiquetes que vulguin podran passar a visitar i a parlar amb Melchor, Gaspar i Baltasar per donar-li aquestes peticions ja d'última hora, perquè ja estem en aquestes hores prèvies que arriben a totes les cases de que demà, dia de Reis, és el dia oficial on moltíssims xiquets s'alcen promptíssim per a veure si de veritat els Reis han fet cas de les seues peticions. Nosaltres continuem en directe en aquesta cabalgada gaudint ja d'aquest final, en aquesta última comparsa que tanca la cavalcada de Reis de Torrent 2020.
Ahí están ya Melchor, Gaspar y Baltasar, els tres reis mags d'Orient, ses majestats, envoltats per les falleres majors de Torrent, per Alicia Pallardó i Sandra Peris, amb les seues corts d'honor, també per la reina de l'encontre de la Setmana Santa de Torrent, Maria Silla, amb les seues cambreres, ja donant la benvinguda a tots els xiquets i xiquetes de Torrent. És el moment ara de que Melchor llisca el seu discurs, és el discurs de benvinguda per a tots els xiquets i xiquetes, que donarà pas a aquesta pujada a l'escenari dels reis, dels tres reis. També podrem gaudir d'un castell de focs artificials que farà d'anunciament dels reis, com aquesta estrela que per tot el desert està enllumenant per a portar els reis mags al seu destí, pues seran els focs artificials els que porten als reis mags d'Orient, Melchor, Gaspar i Baltasar, a totes les cases d'ací de Torrent. També Jesús Ros donarà la clau per a posar les coses ben fàcils a Melchor, Gaspar i Baltasar. I ara mateixa és l'escola coral de Torrent la que també fa la seva aparició en l'escenari per a donar la benvinguda als reis, a Melchor, Gaspar i Baltasar, que també tenen aquest privilegi de gaudir des de peu d'escenari de les veus dels més menuts de l'escola coral de Torrent. Bé, nosaltres ja sabeu que estem en directe, que estem en directe en YouTube, en Facebook, en totes les xarxes socials de l'Ajuntament de Torrent, també des del Grup Televisió, Ribera, Horta i València. Estem en directe gaudint d'aquesta cavalcada de Reis Mags i volem donar una especial abraçada a aquestes persones que estan ahí interactuant en el nostre Facebook. A Cristina Gómez, també, Albert C.C., a Cris Mínguez, Joaquina Cáceres, Sensio Verdet, Adela Correa, Toñi González, González, Mari Carmen García, Paco Fenoy, Alfred Costa i Vicenta Gómez, que ens han deixat missatges i ens han deixat totes les seues peticions també per als reisos en les nostres xarxes socials, des de les quals estem en directe, com hem dit, YouTube, Facebook, xarxes socials de l'Ajuntament de Torrent i també des del Grup Televisió Ribera Horta i València Televisió. I ahí està el moment en el que pugen ja a l'escenari Melchor, Gaspar i Baltasar per prendre possessió dels seus trons oficials, perquè Melchor faça el seu discurs acompanyant del seu fidel emissari, del seu fidel Patxe Yatxudam, que està sempre en ell per a tot el que puga necessitar. Ahí està en aquest moment pujant el rei Baltasar. Ai! Ai! A veure, que ha caigut un bac. Ai, és que és una miqueta difícil, clar, en tot el que porta, en tota la seva... Esa capa i tot, bueno, està bé. I ahí estan els focs artificials també per donar la benvinguda a Melchor, Gaspar i Baltasar, que estan ja en l'escenari esperant la visita dels més menuts, que han esperat pacientment tota la vesprada a peus d'escenari per ser els primers en saludar a ses majestats d'Orient.
parlaven abans de que la música no podia faltar en un esdeveniment com aquest, i sobretot la música tradicional, la banda de música també en la nostra cabalcada, però i la pólvora? Clar que sí, la pólvora també tenia que ser protagonista en aquesta vesprada tan màgica en la que els reis Melchor, Gaspar i Baltasar pujaran, ara mateix ja estan ahí en l'escenari, per a rebre la visita dels més menuts, per a rebre aquestes peticions, i hem pogut gaudir. Ara sí, Jesús Ros, l'alcalde de Torrent, farà entrega d'aquesta clau per a que els reis Max d'Orient, Melchor, Gaspar i Baltasar no tinguin cap problema per passar a totes les nostres cases, a totes les cases dels xiquets d'ací de Torrent, un dels moments també més especials. Hem d'escoltar les paraules de Jesús Ros, alcalde de Torrent. Xiquets, xiquetes, pares, mares, abuelos, torrentistos que heu volgut vindre a rebre a les seues majestats. Majestats, haureu observat a la plegar avui a Torrent que Torrent és un poble que vos té carinyo. Torrent és un poble que vos esperava. Torrent és un poble agraït. Torrent és un poble que creu en Melchor, Gaspar i Baltasar. Els xiquets ara en companyia meua aniran pronunciant els vostres noms i saludant-vos. Benvingut, Melchor! Benvingut, Gaspar! Benvingut, Baltasar! Haureu observat, majestats, que abans de que plegàreu ací a este estrado han hagut centenars i centenars i centenars de xiquets i xiquetes que han volgut presidir la vostra plegada per a ofrendar-vos, per a rendir-vos homenatge, per a dir-vos benvinguts a Torrent. Avui, així, n'hi ha milers i milers de xiquets que passaran, apujaran i vosaltres, generosament, els entregareu eixe present que heu vengut a repartir a les cases de Torrent. Però hi ha que dir una cosa, este poble és un poble solidari. Este poble és un poble que pensa en tots, és un poble que pensa en els demés. I jo puc dir-los a les majestats que així els xiquets i les xiquetes de Torrent han sigut solidaris, han sigut agraïts, han sigut generosos. I avui a Torrent, esta nit, n'hi ha més de 3.000 xiquets que amb les seues aportacions tenien dificultats per a que vosaltres aplegàreu i aplegaran. Gràcies als torrentins i les torrentines solidàries que aneu a fer possible que els quants milers de xiquets en Torrent puguen rebre eixe regal, eixe detall, eixe present que es fa obrir els ulls d'il·lusió, que els obri el sentiment, que els obri el cor. Vosaltres heu fet possible que molts xiquets i moltes xiquetes tinguin esta nit la visita de Melchor, Gaspar i Baltasar per oferir-los eixe regal, eixe detall que puguen disfrutar com tots vosaltres aneu a disfrutar. Res més, reixos. Ara vos donaré la clau de la ciutat. Eixa clau mestra que farà que a passant per cada una de les cases del nostre poble pugueu entrar. Pugueu entrar de forma sigilosa. Pugueu llegir la carta. Pugueu deixar els detalls, els regals, aquelles coses que cada un dels xiquets ha pogut deixar i escriure estos dies. Vos diré que han sigut dalt de 25.000 cartes les que els xiquets de Torrent li han enviat a Melchor, Gaspar i Baltasar. M'han dit que duen setmanes i setmanes i setmanes ordenant-les per a poder passar per una, per una altra i per totes les cases que vosaltres viviu. Repetix que enhorabona perquè podem sentir-nos orgullosos del poble que tenim. Enhorabona perquè els xiquets i xiquetes d'este poble tenen molta sort de rebre el Reis Mags a Torrent. Enhorabona i pensem en altres, en quants xiquets i en quantes xiquetes
que solem veure en les pantalles de televisió, que no tindran esta nit màgica, eixe detallet, eixa sort de poder disfrutar del carinyo de Reis Mags i sobretot poder disfrutar d'aquelles cosetes, d'aquells regals, d'aquests joguets que puguen haver demanat, perquè els reixos no els han quidrat i perquè difícilment podran tindre una il·lusió com la que tenim així. Vaig a donar-los una clau que podreu observar, que és xicoteta, és de llavero, però té este tamany perquè té que obrir totes i cada una de les cases de la nostra ciutat. Li se la dona als reis per a que vos reben i a partir de poc puguen anar casa per casa. Gràcies, Melchor, gràcies, Gaspar, gràcies, Baltasar, benvingut a Torrent en nom de tots els xiquets i xiquetes d'esta ciutat. Ahí estaven les paraules del capità del consistori torrentí, l'alcalde Jesús Ros, que en aquest mateix moment fa entrega de la clau que obri les portes de totes les cases dels xiquets i les xiquetes de Torrent. I també farà el seu discurs el rei Melchor, que en aquest mateix moment parla per a tots i totes les torrentins i torrentines. Alcalde de la ciutat, autoritats, xiquets i xiquetes, mares i pares, iaies i iaios. Un any més, Baltasar, Gaspar i jo, Melchor, arribem des de l'Orient seguint l'estrela després d'un llarg viatge per arribar fins ací. Hem vingut a Torrent a portar-vos la màgia, la il·lusió d'una nit que ens retorna a la infantesa. Una nit per a compartir major i xiquets. I això és el millor dels regals, compartir. Compartir moments amb aquells que més estimem. Encara no és l'únic el regal que vos hem dut. Volem que esta nit es cite pronte, que tanqueu els ulls i que ens somieu. Que ens somieu en un món millor. Que somieu que tots els somnis es poden fer realitat, perquè quan desperteu, tots els xiquets i xiquetes tindreu un regal. D'això ens hem assegurat nosaltres, però ha sigut gràcies a la solidaritat dels torrentins i torrentines, un sentiment que està present tot l'any, però que és especialment fort en aquestes dates especials. La llum, la màgia i els somnis, això és el que portarem a cada casa amb la clau màgica. I sa clau que ha obrit totes les portes. I continuarem tornant cada any perquè torne a invadir-vos i sa il·lusió perquè somiem junts amb un món més solidari, més igual i més junt. Torrentins i torrentines, xiquets majors, bona nit de Reis. Ahí estaven les paraules del rei Melchor per donar la benvinguda ara ja sí a tots els xiquets i les xiquetes. Els tres reis, Melchor, Gaspar i Baltasar, han pres possessió dels seus trons respectivament amb els seus ajudants, els seus pats i emissaris reials que estan ahí fidelment per a que tot vagi a punt i que ja comencen els xiquets de Torrent a passar per aquest escenari durant una bona estona. Tots els xiquets que vulguin acostar-se a Melchor, Gaspar i Baltasar, ells tindran a bé de rebre-los en aquest escenari. Nosaltres acomiadem ja així aquesta retransmissió. Ha estat un plaer estar en tots vosaltres gaudint d'aquesta meravellosa cavalcada de Reis de Torrent. Recordeu-se de deixar galetes, un gotet de llet, un gotet d'aigua, una safanòria per als camells, que també tenen dret de tindre una
paraeta de descans i que aquesta nit tots els vostres somnis es facin realitat. Gràcies i bona nit. Thank you.